acceptar ser el pregoner d'enguany a proposta dels administradors del Club Tenis Manresa i també totes les entitats que fan possible que la Festa de la Llum any rere any sigui una autèntica festa manresana i molt exportable pels seus orígens i per la seva dimensió. Té la paraula, en primer lloc, el senyor Joan Calmet, tinent d'alcalde, regidor de Turisme i Festes. Un any més, com hem fet des del 1345, tornem a celebrar les Festes de la Llum, amb les quals commemorem l'arribada del potent raig procedent des de Montserrat que va il·luminar el Carme i va ser clau pel futur de la ciutat. Avui celebrem una festa ben arrelada que entronca amb aquesta època medieval, que conserva actes tradicionals i simbòlics i dona protagonisme a la llum i l'aigua. Una festa que inclou actes tradicionals, però alhora s'ha sabut posar al dia. És avui una festa del segle XXI. Al costat dels actes institucionals, com aquest pregó, com la ballada de la imatgeria, que reviurem com és tradició i és bonic que així sigui el dia de la llum al migdia, la ciutat ha sabut anar adaptant-se i confegir un programa farcit d'activitats de tota mena i per tots els públics. Concerts, activitats esportives i culturals, actes que en pocs anys han arrelat, com el misteri de la llum, l'encesa de la nova llum o els jardins de llum, al costat de caminades, visites ciutadanes i desenes d'activitats, amb menció especial a la Fira de l'Aixada, plenament consolidada i que porta al centre històric milers de visitants, i la Transèquia, la multitudinària marxa que ja és un referent arreu del país. Mantenim la tradició, però actualitzant-la, posant-la al dia i omplint-la de contingut ha estat el fruit de la feina d'un munt d'entitats, a les quals avui fem aquest homenatge, perquè la llum és una festa de la ciutat i són les persones les que la fan possible. Començant per l'Associació de la Misteriosa Llum, que treballa durant tot l'any i que vetlla per la festa, i continuant aquest any per l'entitat administradora, el Club de Tenis Manresa, que celebra el 50è aniversari i ha fet aportacions molt rellevants al programa. Gràcies, Joan. A continuació de la paraula al senyor Àngel Valentí, president del Club Tenis Manresa, entitat administradora de les Festes de la Llum 2016. No dubteu mai que un petit grup de ciutadans pensants i compromesos puguin canviar el món. De fet, són els únics que ho han aconseguit. Aquesta vida de Margaret Mead, antropòloga nord-americana, pot descriure en tota la modèstia que calgui el nou pas, el canvi que uns manresans i manresanes van fer ara fa exactament 671 anys. Han decidit emprendre l'acció que gairebé 7 segles més tard estem avui aquí, solemnement celebrant a la nostra ciutat. El record, la fita d'un episodi històric per Manresa, podríem anomenar de gesta amb el seu particular viatge a Ítaca, o potser, i que en clau local, adaptaríem com el nostre camí de la sèquia. Des del Club Tenis Manresa també tenim el nostre particular camí, això sí, més curt. Del casino a l'agulla. Aquest és el recorregut vital que una colla d'amics i practicants del tenis emprengueren anar fa poc més de mig segle, per obrir la pràctica d'aquest esport a la nostra ciutat, per poder construir un club. Segurament, aquest altre camí manresà fou el primer projecte emprenedor de caràcter de caire col·lectiu endegat en aquest punt del pla de bases, en segles d'història, d'ençà precisament la construcció de la sèquia, per part també d'aquells emprenedors manresans de l'època. De fet, si poséssim en marxa la màquina del temps 5 dècades enrere, en el punt geogràfic on avui es troben les nostres pistes, trobaríem camps, masies i granges. La via del tren, que travessa aquesta petita plana, camí cap a les mines i, per descomptat, la sèquia. El parc de l'Agulla, amb permís del nostre pregoner, trigaria a fer-se uns anys després. Fou així, amb l'empenta d'uns quants, que a principis dels 60 impulsaren la iniciativa dels seus anys de joventut, en Joan Manel Auger, Celestino Aguado, Pere Echeverria, Joan Espinal, Xavier Francàs, Ramon Rivera, Josep Maria Sant Clements, Jaume Cellers i els germans Valentí, el Ramon i el Tom. Foren ells els que posaren la primera pedra, o més ben dit, traslladaren les raquetes del casino a l'Agulla. Endegat el projecte,
han estat tots els nostres presidents i les seves juntes, qui després, en dedicació altruística, o més aviat egoística, i avui afegiríem també pedalística, esforç i voluntarisme, han donat continuïtat, supervivència, creixement i transformació al Club Tenis Manresa. Amb el nostre primer president, en Joan Manuel Auger, el club va néixer amb empenta, construint-se les primeres 5 pistes, la piscina, el frontó i el xalet social. En Joan Manel, podem dir que ha estat l'únic manresà que ha compartit una inauguració, la del nostre club, amb el que fou més tard president del Comitè Olímpic Internacional, Joan Antoni Samaran. Amb Esteve Puig, el segon president, es va crear l'escola, la nostra escola de tenis. I d'Alfons Morales, el primer president fronterero, es va iniciar les promocions per augmentar el nombre d'associats. Amb Joan Martínez Salut es va fer la primera modernització d'algunes instal·lacions. En Ramon Cornet, com a bon magarrufo, va portar el frontenis manresà a la seva època d'or. Amb Antoni Gildets van construir-se 5 pistes més i s'amplià l'edifici social. Per primera vegada se celebrà un campionat de tenis internacional a Manresa i antecedent del circuit Anella. I es publicà el primer número de la revista social del club, Pilota de 7, així com la construcció de la primera pista d'esquaix de Manresa, adquirint-se també nous terrenys annexes al club, avui a tocar l'eix, afegint 15.000 metres quadrats als 25 metres que ja s'utilitzava. Per primera vegada, el club va rebre el guardó de millor entitat esportiva manresana a la nit de l'esportista, i l'encàrrec de l'Ajuntament d'organitzar la 31a edició d'aquesta nit. I s'endegaren els concerts de tardor del club pel foment social. En Carles Planes es signà el primer conveni amb la Federació Catalana de Tenis pel club, pel qual fou elegit centre de referència per la tecnificació de jugadors de la Catalunya Central. Es va dur a terme el tancament perimetral del club, finalitzant-se també les obres del pla d'inversió amb la nova il·luminació a les pistes, alhora que es va col·laborar en el projecte del Parc de la Sèquia, Via Verda, amb Aigües de Manresa. Va elaborar-se i publicar el primer llibre de la història del club per celebrar el 40è aniversari. Antoni Valentí es va fer el primer homenatge als fundadors i a tots els expresidents fins a aquell moment. L'acte es va celebrar en aquest saló de plens, sent la primera vegada que de forma institucional el club estava present en aquesta sala, com també el fet que fos presidida pels 2 alcaldes dels municipis de Manresa i de Sant Fruitós de Bages. S'iniciaren les primeres estades d'estiu, obertes a nens i nenes de la comarca, fent un pas definitiu en la diversificació dels serveis que fins a aquell moment havia ofert el Club Tenis Manresa. Es va construir la tercera pista de pàdel del club, iniciant la creació dels primers equips en aquest esport que van competir representant el club. I va endegar-se un nou torneig de dobles veteranes en record a la jugadora i sòcia del club, Lisa Mudó, que durant anys fou promotora de diferents equips femenins del club. I Maurici Auger realitzà, per ara el darrer president, realitzar un nou pla de millora traduint-se en 4 pistes més de pàdel, un camp de futbol amb gespa sintètica, una pista de vòlei tenis platja i la remodelació total del restaurant amb 9 restauradors, celebrant-se les primeres grans competicions de pàdel que organitzava el club a nivell del país. Davant també del creixement de les marxes atlètiques, s'inicià la primera cursa de 10 quilòmetres per l'entorn de la Sèquia, anomenada del mosquit, un insecte que per aquells que sovint aneu per allà és bastant sovint que corri per allà. Com tots coneixeu, ens acompanya a tots els corredors pel canal. I per primera vegada va endegar-se la responsabilitat social del club, col·laborant conjuntament amb el PANS, la Fundació Rosa Oriol i l'obra social de la Caixa amb els batecs solidaris. Hem tingut el nexe comú de vetllar, no per pretendre ser més que un club, sinó senzillament un sol club familiar i d'amistats. Què és avui el Club Tenis Manresa? Avui tenim un club que és quelcom més que un esportiu. Ens distingeix que som una entitat social i familiar. Què vull dir amb això? Que mentre els nostres fills es troben entrenant a les escoles de tenis i de pàdel, nosaltres juguem i competim. Els nostres pares al gimnàs o també a peu de pistes, jugant amb nosaltres. I els nostres avis, alguns, encara a pistes. I si no, gaudint de les activitats dirigides que preparem per a tothom. És aquest el nostre tret diferencial. I tot plegat a l'aire lliure, en un entorn on la natura pren forma de camps, aigua, camins, i on aixecant la mirada cap al sud trobem Montserrat, a l'est el Montcal, a l'oest el Coll Baix i cap al nord, aixecant una mica més cap al cap, la Serra del Cadell. Una mirada que també ens du cap a la nostra ciutat, tal com si fos una altra porta d'accés.
Si l'entrada del riu Cardener, amb el Pont Vell, la Cava, la Cova i la Seu és la porta del nostre patrimoni històric, cultural i religiós, la porta des de l'Agulla la podríem definir com la porta de la natura i l'espai verd de Manresa, amb els redes com una partida de tenis. Primer, els anys inicials equivaldrien al piloteig, el servei inicial a la inauguració, i així, 7-7, any darrere any, hem arribat a pilota de 7 i partit. Bé, la partida esperem que sigui llarga i que continuï al llarg del temps sense haver de posar cap epíleg. Enguany, posem el colofó a la celebració del 50 aniversari de la fundació del nostre club i la responsabilitat de l'administració de la llum que ens va atorgar l'associació Misteriosa Llum ha suposat la darrera pilota d'un 7 més que suma el mig segle d'història del nostre club. Com diuen els amics de l'associació Misteriosa Llum, la llum ens diu alguna cosa d'un esperit manresà que ha perdurat al llarg del temps i pel qual entenem que l'organització d'aquesta festa és fruit de la suma del treball conjunt dels manresans i manresanes, de les seves institucions i de les seves entitats que fan possible any rere any. Com a entitat del món de l'esport que som, hem volgut vetllar per una festa de la llum més esportiva que mai. Hem volgut ressaltar el vincle que Manresa ha tingut, té i ben segur seguirà tenint entre cultura i esport. En aquest sentit, volem sumar per ser pont entre aquests dos valors tan arrelats a la nostra ciutat, dels quals n'estem ben segurs que plegats podem assolir una gran festa. Com ja sabeu, les instal·lacions del club conflueixen amb la séquia i la seva darrera reclosa abans d'abocar-se a la reserva de l'Agulla. I volem aprofitar per posar en valor l'aigua i aquest entorn manresà com a essència de la nostra festa. Així, de la mateixa manera que els manresans i manresanes vinculem el fet de l'aparició de la misteriosa llum a l'espai físic de l'Església del Carme, l'aigua, com a element inherent a la nostra festa, queda, sens dubte, vinculada a la ciutat gràcies a la séquia. En Josep Alabert i Valentí és el nostre pregoner d'enguany, de la llum 2016. Qui millor per representar aquí aquesta essència de l'aigua a la festa? Ell és el senyor de les aigües de Manresa. I me'l puc perfectament imaginar, i de fet n'estic convençut, que en alguna ocasió també ho haurà pensat ell mateix, viatjant en el temps cap a la Manresa del segle XIV i veure's fent de mestre mirador en la construcció de la séquia, i en concret, i per suposat, en el paper cabdal d'en Guillem Catà, projectant aquest camí d'aigua d'enginyeria medieval, mostrant-li els planers del nou canal al rei Pere III i esquivant les introduccions del bisbe de Vic en Galceran Sacosta. I n'és tota una referència per tots nosaltres. El Club Tenis Manresa i la Junta de la Séquia són veïns de l'Agulla. Què millor doncs que per un bon veí amb el qual al llarg dels anys sempre has tingut un bon conviure i col·laboració que honorar-lo amb el que faci el Parlament pregó de la festa més important de la teva ciutat. En nom de l'entitat que tinc l'honor de representar avui aquí, entre vosaltres, el Club Tenis Manresa, administrador de la Festa de la Llum, voldria agrair en primer lloc la confiança que l'Associació Misteriosa Llum, i en concret el seu president, Antoni Fornells, va depositar amb nosaltres per aquest encàrrec. A l'Ajuntament de la ciutat, amb el seu alcalde i regidor de Festes i Turisme, per tot el seu suport mostrat. I a totes les entitats que any darrere any creuen en la llum per seguir treballant en totes les activitats que hem preparat per a tota la ciutat. Per poder tirar endavant aquesta responsabilitat. I en concret, en Jaume Soldavila, soci i escultor oficial del nostre club, per la seva figura escultòrica dedicada a la primera pista de tenis de Manresa, al pati del casino l'any 1911. En Josep Maria Serrate, soci i pintor oficial del nostre club, per ser-ne autor del cartell oficial d'enguany de la llum. Els expresidents i membres d'anteriors juntes per la seva sàvia experiència i consells, en concret en Josep Maria Marcos, Joan Noguera, Carles Planes i Manel Ferrer, per la seva ajuda en l'exposició del 50è aniversari. I deixo pel final els meus companys de Junta, avui també aquí presents, pel seu recolzament i fe en aquest projecte que no hagués estat possible sense el treball i dedicació de tots els treballadors i treballadores del Club Tenis Manresa. Us desitgem des del Club Tenis Manresa una llum integradora, participativa i festiva entre tots els manresans i les manresanes. Moltes gràcies i visca Manresa!
que els administradors de la festa conviden una persona vinculada a l'activitat que desenvolupa l'entitat. Per això penso que potser s'han equivocat amb mi. Per jo no sé pas res de tenis, començant per no saber amb quina mà havia d'agafar la raqueta i acabant perquè no sabia comptar el joc. Jo, en formació matemàtica adquirida en la carrera d'enginyeria, devia comptar 15, 30, 45. Doncs no, diuen 15, 30, 40. I és una manera de comptar que no entès mai. Ja ho veieu, de tenis jo no sé. Però bé, com s'ha dit, el club de tenis i a part de l'agulla el separa només un dial. I pot ser que aquesta relació de veïnatge sigui la causant de la decisió. De tota manera, agraeixo de nou als responsables del club l'honor que m'han fet i els felicito pel 50è aniversari. Ho deia Ortega, jo sóc jo i la meva circumstància. Aquest terme, circumstància, és molt ampli i aplega tot allò que ens envolta. Jo diria que fa referència, sobretot, a les persones amb les que has conviscut en la vida, que t'han influït. Són moltes, i moltes esteu aquí participant en aquest acte, senyor Blanc. Per particularitzar, jo voldria anomenar primer el meu pare. El meu pare era pagès. Era el pagès de Manresa, que quan calçava el gat de mort feia els sols més rectes, com si es fessin tiralínies. Home de poques paraules i de molt exemple. A mi em va transmetre la virtut del treball i, per què no, el vici del treball. Ell em va permetre poder estudiar la carrera d'enginyeria industrial. Després, quan faltava un any per acabar la carrera, vaig començar a treballar amb Joan Maria Comte i Guinovar. El nom potser no us dirà res. Em va ensenyar a ser enginyer. És l'enginyer que ha fet més obra pública a Catalunya. L'any 1958 va projectar i construir la presa de Sant Pons i més tard la portada d'Aigües del Ter a Barcelona, l'autopista fins a la Jonquera, l'autopista fins a Tarragona, etc. Tenia certa vinculació amb Manresa des de la seva actuació a Sant Pons i havia assessorat alguna vegada a la Junta de la Séquia. La idea de fer un llac a l'agulla per assegurar l'abastament d'aigua a Manresa va ser seva. I sota les seves indicacions jo vaig calcular la presa de l'agulla. I aquest treball el vaig presentar després com a projecte final de carrera. Va ser també aleshores que vaig conèixer la vàlua de Josep Maria Vives Llambí, que em va encomanar el seu manresanisme. Treballant jo a Barcelona, en la Junta Administrativa del meu abastecimiento de agua a Barcelona, i després en la Confederación Hidrográfica del Pirineo Oriental, com a funcionari del Ministeri de Obres Públiques i Urbanisme, venia 3 tardes a la setmana a Manresa com a assessor tècnic a la Junta d'Aigües Potables i a la Junta de la Séquia. El 1980, molt poc abans que ell es deixés, vaig tornar definitivament a Manresa, a fer-me càrrec de l'aigua. Per tant, qui us parla, que en 10 anys ja em banyava a la Séquia, va iniciar una vinculació molt especial amb la ciutat i per exposat també amb la Festa de la Llum. Secretari de la Junta de la Séquia, des d'aleshores he viscut 40 oficis religiosos de la Llum a l'Església del Carme. La festa que celebrem, la Llum de 1245, té l'inici en una sequera. Aquesta va començar a fer estralls a 1333 i en els anys 36 i 37 ja va fer que molts ciutadans se n'anessin de la ciutat. I és aleshores quan els nobles ciutadans tenen l'idea, la séquia. I aconsegueixen el privilegi de la seva construcció i per prendre tota l'aigua necessària del riu Llobregat concedit per rei Pere III d'Aragó al setembre de 1339. Durant la sequera que 6 segles més tard va patir el nostre país, em refereixo a la sequera de 2008, jo acostumava a dir a la gent de l'administració hidràulica catalana: mireu, jo soc un poble que al segle XIV tenia només 4.000 habitants i que davant d'una sequera va anar a buscar l'aigua a 26 quilòmetres fent una séquia. Avui, 7 milions de catalans estem fortament amenaçats i ens quedem mirant al cel esperant que plogui. I expressava així el meu orgull de Manresa. I 8 anys després, avui, la situació de l'aigua
no ha millor gaire, tenien encara un país dividit i seguim pensant allò que l'aigua que passa per davant de casa és nostra. Avui encara tenim poca garantia de subministrament, i més amb els efectes amenaçadors del canvi climàtic. Tots els científics, en els seus raonaments, es basen en la implicació lògica. Sí, aleshores. S'expressa així. Si això, aleshores allò. En canvi, els científics del canvi climàtic, el clima és un fenomen amb moltes variables, usen més aviat l'expressió de la forma és probable, és més probable que improbable que passi això o que passi allò. Però ells diuen, en referència al nostre país, és més probable que improbable que la quantitat d'aigua sigui la mateixa, però el clima s'ha de ser regular, amb períodes de climatologia favorable més llargs i períodes de sequera també molt més llargs. Aleshores, al segle XIV, a Manresa, tot va començar amb una sequera. I en aquest país pot passar que la propera sequera ni la llum de Montserrat sigui suficient. Les grans preguntes que sempre m'he fet són d'aquest estil. Què és i què representa la sequera de Manresa? És tan important i essencial, com especial, com diem? Com ha marcat la ciutat de Manresa i altres poblacions del Pla de Bages? Quins són els trets diferencials que distingeixen de la resta de canals medievals? D'obres de transport de l'aigua n'hi ha hagut des de sempre. Tots ho sabem. Les séquies marquen els orígens de la nostra civilització. Ho veiem a les valls del Tigris i l'Eufrates, no denominades precisament civilitzacions hidràuliques. Després, en els canals dels romans. Molt més tard, els àrabs portaven la cultura del regadiu i així restaurien, per exemple, les hortes de València i de Múrcia, amb les séquies de Riu Segura, de Riola, etc. A Lleida ens construí la séquia de Fontanet i va demanar l'any 1151 i la séquia de Pinyana el 1180. És la hidràulica de l'Islam, amb força encara en el segle XIV. També és el temps dels canals d'Europa. Les séquies cristianes són inicialment obra dels monjos hidràulics, benedictins i cistercencs. A tota Europa, a França, Alemanya, Holanda, les abadies són implantades en proximitat dels cursos d'aigua i esdevenen centres de saber fer hidràulic. Però el creixement imposa, sovint al cap d'uns quants anys, augmentar els recursos d'aigua realitzant la derivació d'altres rius i torrents. A la plana de Rosselló hi ha canals d'irrigació datats al segle XIII. Al començament del segle XIV, el desenvolupament de les viles de Perpinyà i Tuir porta a la realització d'una obra de gran envergadura, amb la idea de fornir aquestes viles amb l'aigua necessària pels cultius, els molins i els usos domèstics. És el canal Royal de Tuir. Es va construir al començament d'aquest segle i amb una llargada de 35 quilòmetres rega tots els territoris situats a la riba dreta del riu Latet fins a arribar a Perpinyà. Es va acabar definitivament uns 20 anys abans de l'inici de la nostra séquia, de la que és el precedent més clar i proper. Així veiem, com a hidràulica monàstica, cada monestir del seu canal, influeix molt a Europa. Hi ha l'Europa cristiana del nord, que fa canals, que neixen de la retinguda que en diuen resclosa. Al sud hi ha l'Espanya de l'Àndalus, que fa séquies, que neixen també en la retinguda, i que en aquest cas té el nom de sud. Recordeu, la sud de Xerta, de l'Ebre. Doncs bé, entre les dues cultures hidràuliques, la cristiana i la islàmica, en aquesta franja de ningú, hi trobem un nou excepcional, que és la séquia de Manresa. Una séquia amb resclosa. És, sens dubte, l'obra hidràulica més important de la Baixa Edat Mitjana a Catalunya. Ens donen testimoni els seus 26 quilòmetres de recorregut i unes construccions no massa habituals en altres obres medievals. La mina del Mas de les Coves, el pont de Santa Maria, el pont de Conagua, el pont de Riudorm i, com no, el pont de Vilar. En el cas de la séquia es tracta d'un aprofitament de la resclosa. Aquest és un aspecte singular de la séquia de Manresa, la distància des de la presa d'aigües al punt d'utilització. Normalment, els canals tous de regadiu comencen la seva funció just després de la captació. En el nostre cas, el territori a regar està situat a 26 quilòmetres de la captació de l'aigua. La concessió real era només per Manresa. Tot i haver-hi altres poblacions al seu recorregut, l'ús de la séquia va estar emprat per diferents salvaguardes reals que decretaven la prohibició de prendre aigua durant el seu traçat.
En els documents trobem constantment els termes usurpació de aguas, invasió de los márgenes, etc. I trobem també episodis sagnants. Són habituals les multes imposades als damnificadors del canal i usurpadors de les seves aigües, que han de pagar com a infractors de la Real Salvaguarda. I a part, hi ha els litigis amb l'Església. Fora del recinte de la ciutat hi havia ravals i l'horta que envoltava cases i muralles, excepte per la banda del riu. Molts dels carrers de Manresa tenen el seu origen a la transformació en carrer d'un antic camí rural que travessava el regadiu. Així, en la formació de la trama urbana de la Manresa moderna, l'entramat de ramals de la séquia hi juga un paper de primer ordre i es pot establir la formació d'un carrer en base a 3 fases. Primer, la construcció d'un ramal de la séquia i del camí paral·lel de manteniment que donava entrada a les diferents parcel·les que rebien l'aigua del canal. Després, molts anys més tard, l'ampliació del camí per adequar-lo pas de carruatges. I molt més endavant, finalment, la transformació del camí en carrer. Aleshores, el canal de la séquia era tapat i continuava subsistint, primer com a subministrador d'aigua als pous i horts del darrere de les cases i després recollint les aigües de pluja, esdevenint així una primera xarxa de claveguera. A Manresa, a diferència de la majoria d'altres ciutats, no ha calgut mai redactar un pla general de claveguera. Bé, moltes vies urbanes segueixen doncs antics regs del regadiu. Avui encara, a la frontera, que va avançant en el temps, entre ciutat i regadiu, es troben franges on coincideixen cases urbanes i petits terrenys de regadiu no conquerits encara per la ciutat. La industrialització de Manresa, que en un moment determinat li va permetre ser la 7ª ciutat de Catalunya, té molt a veure amb l'aigües de la séquia. L'arribada de l'aigua a Manresa va incrementar el cabal dels corrents que passaven pel costat de les muralles, com el torrent Sant Ignasi, on s'instal·laven primer les adoreries i més tard els equipaments de diferents branques del tèxtil. I amb el temps, aquest torrent es va omplir de molins i fàbriques. Però la llum de l'esperit, no només va arribar al 1345. Segur que també es acabà d'il·luminar aquells manresans que van tenir la idea i la iniciativa. I segur que també va ser la font d'energia que els va donar força per salvar cadascuna de les dificultats que van sorgir. I no van ser pas poques. Primer, la negativa del bisbe per poder continuar les obres. Després, l'excomunió. I seguidament, la pesta negra, que va fer estralls en una població que va quedar reduïda a menys de la meitat. També la manca de diners, ja que s'havien de pagar les guerres que s'anaven succeint. El fet, però, és que una obra que va començar amb tantes dificultats el 1339 es va acabar. És a dir, va arribar l'aigua dins les muralles de Manresa el 1382, més de 40 anys. Sempre s'ha lloat l'empenta dels anomenats iniciadors de la séquia, aquells personatges que coneixem perquè tenen nom de carrer o que encara no tenen retrat en aquesta sala. És quasi meravellós que tinguessin l'idea d'anar a buscar l'aigua tan lluny i començar la construcció de la séquia. El fet definitiu és que els manresans el van acabar. La tenacitat, valentia i perseverança demostrada per la ciutat en acabar l'obra, aquesta constància, és també gairebé, no sé si un misteri o un miracle. Però és que després, el discurs de la història, les vicissituds de l'aigua han continuat i la ciutat ha estat sempre amatent d'adaptar-se a les necessitats que anaven apareixent en el pas de les generacions. Del segle XIV al XIX es pot observar una evolució incessant dels usos de regadiu industrials. A començaments del segle XIX sorgeix un corrent higienista que floreix de tota Europa, que relaciona la salut pública amb l'ús de l'aigua. La possibilitat d'evitar o bé de minorar les freqüents epidèmies i disposar d'aigua corrent a les cases, facilitant higiene corporal, serà el nou paradigma de meitats del segle XIX. I en un curt període de temps, només de 20 anys, apareixeran a moltes ciutats les empreses subministradores d'aigua. Manresa no és una excepció, i el 1861 es crea la Junta d'Aigües Potables, amb l'objectiu de portar aigua neta a les cases manresanes. I es van emetre els títols de les plomes. Els primers diners que es van recaptar a la venda de les plomes van servir per adquirir un solar a l'indret de la Creu Guixera, a tocar del camí de Sant Padó, per construir els dipòsits d'aigua. I es van construir els dipòsits vells, que avui, convertits en temple de la cultura tècnica, alberguen el Museu de la Tècnica de Manresa. I més tard,
Al Nadal de 1962, una forta nevada va convertir l'aigua de la séquia en un pla de gel i Manresa no podia beure. 2 anys després, per tal que no tornés a passar, la ciutat va reaccionar i es van adquirir els terrenys de l'Agulla per fer un estany de reserva artificial. No hi ha cap ciutat, podeu anar i veure-ho, que disposi d'una reserva d'aigua tan colossal i que a més tingui un parc existent. L'indret ha esdevingut, com tots sabem, lloc preferent pel lleure de manresans i baixencs i també lloc d'activitats. Tenim 2 entitats que tenen cura de l'aigua a casa nostra. El 31 de desembre de 1981, la Junta d'Aigües Potables de Manresa, després de 5 anys de fer un bon servei a la ciutat, deixava pas a Aigües de Manresa, empresa municipal. La transició es va fer a través d'un procés de municipalització del servei que només es pot qualificar de modèlic. Va ser a part, la Junta de la Séquia, administrador del canal i que regeix encara pel reglament de 1859, autoritzat per les Reines Barcelona, en fa l'administració i el manteniment, tenint en compte la fiabilitat del servei que la Junta té encomanada en bé de la ciutat i dels regants. I no he parlat encara de la globalització, una de les característiques definitòries de la nova era. El terme és molt ampli. Positiu, si parlem, per exemple, de la intercomunicació entre les persones. I negatiu, si parlem de la globalització de les finances, la primera causa de la crisi econòmica. El concepte inclou una dimensió global, mundial, però també inclou l'expansió lògica de l'espai local. Amb la revolució de la mobilitat, les distàncies s'han fet curtes. El mapa de distribució del territori, en termes municipals, gairebé anacrònica. I s'ha ampliat l'àmbit significatiu per la prestació de serveis. Es diu que en un món globalitzat cal pensar globalment i actuar localment. Però què vol dir localment avui dia? I així podem tornar a l'aigua. 19 municipis del Bages es serveixen actualment de l'aigua de la séquia de Manresa. S'han superat 6 segles de desavinences. Sempre serà la séquia de Manresa, però ha esdevingut el canal del Bages. I ara, en la nova era, hem de demanar que la llum de Montserrat no arribi només a Manresa, sinó a tot el Bages, més encara a la Catalunya central. Evidentment, això no vol dir cap pèrdua d'identitat per la ciutat. És bo que celebrem la llum cada any per ser més bons manresans. Doncs les festes de la llum són un dels nostres senyals d'identitat. I és així. Mireu, quan jo era molt jovenet, potser petit, recordo que la meva àvia m'explicava una història que a mi m'encantava. M'explicava que en plena guerra civil les entrades de la ciutat estaven vigilades pel que s'anomenaven patrulles de control, majoritàriament formades per anarquistes, sindicalistes, llibertaris, tots armats fins a les dents. Bé, eren els que manaven aleshores. Per arribar una persona a les portes de la ciutat, li demanaven: tu, on vas? Vinc a Manresa, soc manresà, era la resposta. Ah, sí? Li contestaven? Doncs bé, canta els gojos de la llum. I si responia tot dient aquella llum resplendent, doncs això era definitiu. Aquest era manresà. Bé, així són les festes de Déu. Que digueu tots una bona festa a tots. No podia ser d'una altra manera, l'obsequi que li fem de l'Ajuntament és aquesta escultura que recorda el monument als iniciadors de la séquia. Josep.